Parlar de modernització, transparència, cooperació internacional i govern obert sempre és atraient. Són temes d'actualitat. I per a parlar de tots ells tenim al plató a Menchu Balaguer. Ella és la diputada de tots aquests temes dins de la Diputació de València. Menchu, benvinguda una vegada més al plató i com sempre un plaer. Moltes gràcies, Miguel Ángel. El plaer és meu, compartir amb vosaltres un ratet. Hem parlat de molts temes perquè, evidentment, tots aquests temes són els que estàs tu encarregada en la teua àrea de treball, que no és poca. Anem a començar. Smart Cities, ciutats intel·ligents. Centrem el tema sobre esta vessant, sobre el pressupost que té la Diputació per anar avançant en aquest tema. M'agrada que comencem per aquest tema perquè dins de l'àrea de modernització i tecnologies, de la que tinc el goig de ser la responsable, junt a tot l'equip tècnic que disposa la Diputació de València, la línia de Smart Cities és una línia que s'ha treballat de forma ascendent, que va néixer en l'anterior legislatura i que, com has dit, el pressupost és significatiu per veure aquesta evolució i aquest creixement d'aquesta proposta d'acompanyar, perquè sempre ho diguem així, no és llançar una quantitat econòmica o dir ahí teniu una subvenció, sinó es tracta d'una línia d'acompanyament de fer que les Smart Cities arriben als 266 municipis de la província de València. En aquest sentit, en la primera edició d'aquestes subvencions que va traure la Diputació de València en temes de Smart Cities, en 2018 es comptava en un pressupost de 250.000 euros, a l'any següent s'augmentà a 750.000, l'any passat tinguérem un pressupost en 2019 d'1 milió d'euros i aquest any l'hem augmentat a 2 milions d'euros per a que vegués aquesta evolució que sempre en la Diputació quan llances una línia o quan treballes una àrea és molt important aquesta resposta que res per part dels municipis, que això confirma que és una necessitat dels pobles i ciutats de la província de València i que tens que seguir treballant en aquest sentit. En el tema de Smart Cities a mi sempre m'agrada contar una anècdota i que confirma aquesta evolució i per això li diguem que no és només la subvenció sinó que és un acompanyament. La Diputació va tindre molt clar des del principi que fer arribar l'estratègia Smart als municipis de la província de València era una qüestió que tenien que fer caminant conjuntament. Això vol dir que no sols llançaren la subvenció, sinó que també els acompanyaren en posar-se les piles en matèria de Smart Cities. Perquè què és això del tema Smart? Al fi i al cap es tracta d'aplicar solucions tecnològiques que milloren els serveis municipals. M'agrada dir els serveis municipals perquè les Smart Cities, els projectes Smart, se poden aplicar a qualsevol àmbit. I així n'estan fent en els nostres municipis. Hem fet aquesta pedagogia. En aquests anys que porta de vida la subvenció de Smart Cities de la Diputació de València, s'ha fet aquesta pedagogia i aquest acompanyament per fer-los veure als municipis que els projectes Smart no eren només d'aquells municipis més avançats que pogueren comptar i que en tenim a la província de València i que en són referent en un departament propi, que ja treballara a l'Smart, que ja tinguera projectes, sinó que eren per a tots, des dels més menuts, mitjans i grans. Aleshores, en aquest sentit, a banda de la quantitat econòmica, per a treballar l'estratègia Smart en la Diputació de València, el que fem també és assessorar-los i ajudar-los en aquesta planificació necessària per treballar el tema Smart. Per això tenim un conveni amb ABAESEN, l'Agència Valenciana de l'Energia, per a que cada any acompanyi alguns municipis a que facin aquesta planificació. No volem que els municipis acullin a una subvenció per tindre un pessiguet i després això es queda en no res, sinó que tinguin un document d'estratègia Smart de cada municipi i en això els ajuda ABAESEN, en això els ajuda el Departament Tècnic de la Diputació de València i està donant els seus fruits. La veritat és que estem molt contents perquè, ja t'he dit, tots els municipis, independentment de la seva grandària, estan interessant-se per les subvencions Smart. Un exemple, en 2018 tinguérem 50 sol·licituds. El pressupost era més xicotet, no arribaves a tots tampoc, ho hem de dir, hem anat incrementant també per arribar a tots, però és que, per exemple, en 2020 tinguérem 145 sol·licituds de municipis. Per què? Perquè tu has anat explicant què és això del tema Smart, a què poden aplicar-ho en els seus municipis, donant-los les estratègies per a planificar i poder ells
dir, vaig a aplicar l'estratègia SMART en qüestions d'enllumenat públic, en qüestions de control de trànsit, en fer itineraris més sostenibles de l'escola al parc, en control d'eficiència energètica, del cicle de l'aigua. Una sèrie de serveis que, independentment de lo grans o xicotets que siguin els pobles, tots els tenim gestionats per els nostres ajuntaments. Tots volem que donar un servei de qualitat en la major eficiència possible i que siga rendible. Aleshores, aplicant la tecnologia a aquests serveis, s'aconsegueix aquesta rendibilitat i es tracta de fer aquests projectes smarts. Per ficar-te també exemples d'aquests projectes, que al final es tracta de dotar d'innovació als nostres municipis, a l'àmbit municipal, aquestes actuacions, com diguem, tenim des d'eficiència energètica en tema d'edificis en general com de piscines, a enllumenat públic, passant per aquestes rutes escolars segures, que alguns ho han utilitzat aquesta subvenció, control d'afluència de persones en edificis i espais, també la gestió de la mobilitat, la gestió de l'aigua, molt important i un gran interès està despertant tant en les ajudes que en altres àrees de la Diputació té l'entitat provincial, com puguen ser de medi ambient o fins i tot dels fons de cooperació, però en l'estratègia SMART també està notant-se aquest interès dels municipis per la gestió de l'aigua, la gestió dels sorolls, passos de vianants intel·ligents, qüestions d'aparcament del trànsit. Vull dir, és que és una varietat molt gran la que poden aplicar els ajuntaments en aquestes subvencions per a millorar els serveis del seu poble. Atenent a aquesta resposta, en 2022 anem a continuar en aquesta línia de subvencions i anem a incrementar-la. La idea és intentar jugar entre aquests 2 milions i un poquet més. Ara estem tancant tots els diputats i diputades del govern de la Diputació de València els pressupostos municipals. Estem ajustant-nos a la realitat que tenim sense fer un gran creixement en les delegacions, però dins de l'àrea de modernització estem consolidant aquesta línia de subvencions perquè realment ha respost la gent dels ajuntaments i hem de seguir acompanyant-los i fent que els nostres municipis milloren els seus serveis. Per tal, podríem dir-ne que aquesta modernització va lligada de la mà a sostenibilitat, però sobretot a una qüestió molt important, a estalvi. Estalvi en moltes qüestions. Estalvi econòmic, estalvi de temps, perquè totes aquestes qüestions que acabes d'indicar de cara a ser més eficient, dona igual que siga un poliesportiu d'un poble de 3.000 habitants que una zona gran d'aparcaments intel·ligents, és a dir, el que siga. Però al final el que estalvies és moltes qüestions, però econòmiques també. És important que la gent conscienci aquest tema, no? Jo crec que sí, i en aquest sentit és el que sempre diguem que aquestes subvencions estan pensades per a tots, perquè tots tenim aquests serveis bàsics en els nostres municipis. Aleshores, si tu, per exemple, fiques un sistema de control electrònic del cloratge de la piscina municipal, l'operari que tenies anant cada dia a fer aquest control, el pots destinar a una altra tasca. Allà s'ha estalviat en aquest temps i estàs controlant aquest servei com cal. Damunt el que fomentem en aquestes subvencions smarts de la Diputació de València és també que totes aquestes dades que s'estan generant en tota l'aplicació tecnològica als serveis municipals es volquen en una plataforma de dades obertes i es compartisquen. Tu, per exemple, pots ser un ajuntament que no hagi tramitat la subvenció SMART, però pots estar en la plataforma SMART de la Diputació de València. Per a què? Per a consultar aquests programes o aquests projectes que ja han fet altres ajuntaments, que al final es tracta d'això, de replicar tot allò que funciona, de compartir aquestes dades per a que creixi tot el territori. Tot el que siga positiu en un poble deu de ser-ho per a tots i en aquest sentit treballem també l'estratègia SMART, compartint dades i fent que entre totes i tots puguem replicar tot allò que és positiu. I també hi ha una aposta molt important referent a la digitalització municipal i sobretot en aquest conveni que heu signat amb la Cambra de Comerç, en aquest acompanyament continu que s'ha fet de dues maneres, és a dir, no tan sols en oficines físiques, sinó també a nivell de la gent que puga tindre una consulta. La veritat és que
este conveni amb Cambra València pot ser que en este any 2020 i este any 2021 s'hagi visibilitzat més i és una col·laboració necessària, perquè si bé és cert que Cambra València es deu a l'empresariat valencià i la Diputació se deu als ajuntaments, estan de la mà. L'evolució de les empreses valencianes que estan als municipis valencians està tot lligat. Aleshores, nosaltres des de fa un parell d'anys plantejarem en Cambra de València aquesta col·laboració que tenim en un conveni per a fer projectes concrets que realment arribarà a l'Ajuntament aquesta col·laboració. Per això el que farem és, en 2020 va arribar la pandèmia i ho transformarem a la formació online, farem un tour territori digital per a les empreses que a través de Cambra València es podien inscriure i formar en temes de digitalització, seguretat i altres consultes. El que no volíem és que Cambra València ja és una entitat molt activa i treballa en València ciutat i no cal que parlem de Cambra perquè són un referent en el nostre territori, però el que volíem és que se desterritorialitzaren les seues accions. Aleshores, l'any passat estiguérem en Gandia, estiguérem en Xàtiva, estiguérem en diferents ciutats referent del nostre territori, de la nostra província, i este any han continuat en aquest tour territori digital. En aquest tour el que fèiem és traslladar-nos als ajuntaments, perquè a través dels ajuntaments es convocava per aquesta formació en digitalització a les empreses del seu poble i del seu voltant. Aquest any, per exemple, estarem en aquest tour territori digital a Alzira, hem estat en Oliva, hem estat en Albaida, en Llíria, en Almussafes, en diferents municipis que nosaltres li plantejàvem a Cambra, trieu 7 o 8 municipis als vostres criteris per sectors estratègics de la indústria valenciana. En alguns parlaves de turisme, en altres parlaves de gastronomia, en altres parlaves d'eficiència energètica, de diferents verticals formatives, i anem al territori per a que arribi aquesta connexió entre els ajuntaments i l'empresariat que tenen en els seus polígons, en els seus pobles. I d'això se tracta aquest conveni. Enguany també hem complementat amb aquestes oficines presencials d'assessorament en transformació digital, perquè va néixer de l'any passat aquest tour de formatiu i aquesta necessitat d'un punt d'assessorament, presencial. I en aquest sentit, aquest any han començat aquestes oficines de transformació digital en atenció de Cambra de Comerç de València en diferents municipis del nostre territori. Alzira, precisament, que és la seu d'esta casa, és un d'aquests punts, perquè Cambra el que fa és plantejar una sèrie de municipis que tenen un potencial o un volum empresarial considerable atenent a aquests diferents verticals i es fica en contacte amb les oficines de promoció econòmica i de més dels municipis seleccionats. La col·laboració, per exemple, en Alzira ha sigut extraordinària i aleshores en aquest sentit s'està treballant. Com diguem, estem en Alzira, també hem estat en Albaida, Almussafes, Xiva, Llíria, Manises, Oliva, Carcaixent, Paterna i Xàtiva. L'any que ve rodarem a altres municipis. El que se vol és anar diversificant en aquesta atenció i arribar a les empreses, pel que te deia, perquè nosaltres volem implicar els ajuntaments en aquesta col·laboració que tenim en Cambra, perquè sempre tot allò que fa la Diputació és perquè se deu als ajuntaments. En definitiva, per millorar els serveis de la ciutadania, perquè que les empreses del nostre territori siguin competitives, estiguen a l'última, tinguin les estratègies per a poder adaptar-se als reptes que ens ha demostrat o ens ha posat damunt la taula la pandèmia. Al final és millorar l'ocupabilitat dels nostres pobles i de donar majors serveis al ciutadà. Jo crec que en això estem tots en el mateix vaixell. Ajuntament d'Ajuntament, la Diputació i Ajuntament d'Ajuntaments, que aquests ajuntaments tenen empreses que cal també dur-los de la mà. Associat a la modernització tenim un tema d'actualitat que esteu incidint molt i és la ciberseguretat. És un projecte que vosaltres anomeneu BESOC. Què és això? A veure, BESOC va ser un projecte que ficarem en marxa l'any passat en col·laboració amb la Conselleria i el que volíem era, ja que la digitalització és imminent a nivell d'administració electrònica amb tots els ajuntaments, l'administració pública ara ja, i en la pandèmia ho hem comprovat, tot era electrònic, tot era online, doncs aleshores ens havíem de posar les piles per donar aquest servei competitiu, però també això mostrava una vulnerabilitat i és el tema de la seguretat. Aleshores, ja estava treballant aquest projecte abans de la pandèmia, però en la pandèmia s'ha vist aquesta necessitat
imperiosa de no deixar-ho de banda. I és que el projecte BSOC el que volia era veure de quina forma, a través de la col·laboració Ajuntaments, Diputació i Generalitat, complint aquests esquemes nacionals de seguretat, que són, consideren els ítems que ens han de garantir que s'implementen totes les administracions per a que no tinguem vulnerabilitats i que estiguem vigilants a totes aquestes qüestions dels hackers, dels pirates informàtics que ens poden fer tant de mal si ens seqüestren les dades o si ens fan algun atac, doncs aquesta infraestructura, analitzar-la per a implementar-la. Diguem que el projecte BSOC tenia com una fase de diagnosi i es va triar una sèrie d'ajuntaments de diferent grandària, de diferent operativa, perquè la Diputació de València té diferents programes operatius, padró, comptabilitat, totes aquestes qüestions que treballen els ajuntaments, doncs aleshores se va agarrar una sèrie de municipis que complien aquests diferents patrons per a poder analitzar aquestes vulnerabilitats i anar treballant una estratègia que servirà de patró per a implementar-ho en tots els ajuntaments. En definitiva, veure què tenim als nostres ajuntaments, quines carències n'hi ha per a millorar la seguretat informàtica. Això és un projecte que quasi que no el hauríeu de dir perquè no sabreu que esteu treballant en ell, perquè si no... Però bé, molt bé, és un tema fonamental, és un tema, broma a part, és un tema fonamental perquè el pirateig informàtic pot fer molt de mal, sobretot en les xarxes municipals, sobretot a nivell de dades, i això cal tenir-ho en compte. Un altre projecte en marxa, Connecta València. Què és i quins avantatges té? Connecta València, territori turístic intel·ligent i sostenible, que el nom és així de llarg, és un projecte ambiciós i que arranca també de l'anterior legislatura i que des de l'àrea de modernització, i en aquest cas turisme, abarca dues àrees de la Diputació de València, es va plantejar i va estar seleccionat per el Ministeri, amb una subvenció de fons europeus. Red.es va seleccionar Connecta València i tenim un pressupost de 5 milions d'euros. Este projecte, diguem que té com tres objectius o tres grans àrees d'actuació. D'una banda, dotar d'infraestructura a tots els municipis de la província de València. Una infraestructura tecnològica que puga permetre avançar a tots d'una forma progressiva en aquesta planificació turística de qualitat intel·ligent, que diguem, de cara al turista que ve i que vol saber tot el que té al seu abast. També aquesta consolidació de l'oferta turística unificada. Ens agrada treballar de forma transversal en la Diputació de València i de forma que no es quede ningú enrere en el territori, perquè no té sentit que una província o una ciutat destaqui moltíssim i que les províncies, una comarca, volia dir, una comarca destaqui moltíssim que les comarques del voltant es queden, diguem, desactualitzades. Al final tenim que obrir la mirada per a aquest turista que pot ser de passar el dia o pot ser de passar la setmana i aleshores ja no es queda quiet, vol saber tot el que té en el territori. I aquest treball de la informació turística de forma unificada també ens ho permetrà este projecte de Connecta València. I la tercera part, diguem, quan ja tingués la infraestructura i quan ja estigués treballant aquesta estratègia turística, aquesta anàlisi de les dades, tornem a la importància de les dades, aquesta anàlisi de les dades el que permetrà és millorar els productes. Així, este any ha sigut, ja està en marxa, diguem, aquesta visita dels ajuntaments per a veure aquesta ubicació de les infraestructures i l'any 2022 serà el de, diguem, aquest desplegament de les infraestructures. És important tot el desplegament de la millora de la infraestructura tecnològica que se va fer perquè van haver diferents dispositius. En tots els ajuntaments, en els 266, es va ficar una estació meteorològica en cada ajuntament. A més, se situaran 50 tòtems d'informació turística. 50 perquè així s'ha fet una selecció, els municipis que ja tenen oficina d'informació turística ja no té sentit que potser tinguin un tòtem, però altres municipis xicotets que no tenen oficina d'informació turística
però tenen alguna, diguem, paratge o algun monument de rellevància turística, s'han seleccionat 50 i n'hi haurà 50 tòtems desplegats per tota la província. A més, sí que van a ficar-se 1.500 dispositius de detecció de mobilitat. I així és molt important conèixer aquesta mobilitat del turista, però no del turista convencional que ja gasta una aplicació i potser ja tens una informació registrada, sinó de mobilitat. Seran uns dispositius que registraran aquesta mobilitat de forma anònima a través del mòbil, de sensors de mòbil, aleshores proporcionarà una informació molt important. I després uns altres dispositius que també, per tot el que diem de que tot avui en dia avança d'una forma sostenible, també se van a distribuir entre els municipis de la província de València 1.300 mesuradors mediambientals, perquè no hem d'oblidar que avancem cap a un futur sostenible i més en el tema de l'emergència climàtica en la que ens situem. Aleshores, totes les solucions i totes les propostes que fem han de ser sostenibles, han de ser verdes, i tot això en una xarxa alhora sense fil que s'habilitarà en tots els municipis i que donarà cobertura provincial a tot el nostre territori per treballar, com diguem, aquesta estratègia turística planificada i anar oferint productes de qualitat. Pense que Connecta València Territori Turístic Intel·ligent i Sostenible serà una aposta per a consolidar el turisme que tenim actualment, però sobretot per a afiançar aquest turisme de cara al futur que ens interessa com a territori turístic que som ací a les Terres Valencianes. Hi ha una qüestió important referent al tema turístic. La veritat és que la pandèmia ha canviat i molt el perfil del turista, ha fet que la mobilitat de fora quede reduïda i la gent hagi d'alguna manera percebut que els territoris propers són tan interessants com els llunyans. I el turisme nacional suposa més del 50% del turisme que n'hi ha, i damunt el valencià en aquesta zona també està en el 54%, crec que és una qüestió així. Per tant, caminem en aquestes eines de treball, caminem cap a canviar d'alguna manera allò que teníem turísticament en el cap, canviem a buscar altres tipus de turisme sostenibles, diferents, perquè tu has dit una cosa molt important. Un tòtem en una ciutat menuda, qualsevol ciutat menuda, siga un paratge, siga una esglésieta, siga qualsevol coseta, és bonica. I potser n'hi ha un restaurant que t'ofereix un plat que no has menjat en cap lloc. És molt important això, i sobretot si tenim una eina que la dona a conèixer de manera transversal, és molt bé aquest treball, no? La veritat és que sí. Jo crec que la pandèmia sí que ens ha fet, i ens hem de quedar en aquestes coses bones que hem tret de la pandèmia, sí que ens ha fet parar i reflexionar sobre què tenim al nostre voltant. Jo crec que Connecta València, Territori Turístic Intel·ligent i Sostenible, ens va permetre això, veure i posar en valor el que tenim al nostre voltant. Al nostre voltant és el nostre municipi, a la nostra comarca, a les comarques colindants, en definitiva, a tot el territori de la nostra província. Es tracta del que acabes de dir, saber quines ofertes gastronòmiques tenim, quines ofertes d'allotjament, quines ofertes de turisme natural tenim, de monuments, de programació cultural, tot això lligar-ho i tindre-ho a mà. I damunt, si tens, diguem, una informació creuada de les situacions meteorològiques, les possibilitats d'aparcament, vull dir, una informació completa de dir, mira, me'n vull anar a Sumacàrcer perquè estan fent això, n'hi haurà disponibilitat, on puc aparcar, on puc menjar, doncs veureu tot, tindreu en l'aparell mòbil i tindré tota aquesta informació, que al final moltes vegades no fem coses perquè no les sabem o no sabem on buscar. Es tracta de centralitzar-ho tot, posar en valor i que siga com un aparador del nostre territori. Si anem a Sumacàrcer, el seu alcalde David Pons, bon amic, estarà encantat perquè a més és un poble meravellós i un poble que es pot gaudir. Segur. Anem a parlar d'una qüestió important en el tema de modernització i de digitalització, que són aquests portals municipals
que és un factor de dinamització, no? I sobretot que la pandèmia ens ha fet d'alguna manera agilitzar, és a dir, ha fet falta sí o sí. La veritat és que sí, que la pandèmia ha evidenciat aquesta necessitat, són l'aparador dels ajuntaments, dels serveis, dels tràmits i d'aquesta informació necessària i portals municipals, eixa és la seva missió. Va començar en 2010 el projecte de portals municipals i ha permès que més de 223 de les 266 de la província tinguin el seu portal, les entitats locals tinguin els seus portals amb aquest projecte. Són 203 municipis, 20 mancomunitats, els que disposen d'esta solució web per a comunicar-se amb la seva ciutadania. A més, es complementa el portal municipal amb una aplicació mòbil, que sabem que la Diputació de València complementa amb l'aplicació Ajuntaments de València. Aleshores, veiem que sí, que s'ha posat en valor aquesta eina, que és gratuïta també per als ajuntaments. Molts, durant la pandèmia, s'han interessat per el tema de portals municipals perquè hem anat implementant serveis a mesura que n'hi havia noves demandes de cita prèvia, d'algunes qüestions que hem anat incorporant. Aleshores, que diu, no sé per què no estava ja en portals municipals, si la mateixa eina estic pagant-la i la Diputació me l'ofereix gratuïtament. En aquest sentit, vull dir, ja era una cosa prou consolidada, però portals municipals és una de les eines que funciona molt bé en les entitats locals perquè és treballar per ells, aquestes solucions de comunicació amb la ciutadania. Jo vaig estar justament esta setmana mateixa en un ajuntament menut i es trobaven en un problema en el portal que tenien, ficaren el programa en marxa i tu veus, quan veus aquestes coses és quan assimiles quina és la problemàtica d'un ajuntament menut i com de vegades se necessiten aquest acompanyament. Allò de llogar les pistes que són 3 euros, que han de fer un ingrés, que no es podia volcar de cap manera en el programa que havien habilitat, necessitaven un tècnic, necessitaven... Clar, quan tu veus això dius, ostres, que important és que estiga tot enllestit i tot en el seu punt, però clar, n'hi ha que ficar-ho en marxa i aquest és el punt que toco. Menxo, jo necessito un altre programa en tu, perquè el temps se m'acaba, necessito un altre programa, el tindrem perquè són temes que a mi m'atrauen, ja ho he dit al principi, però no vull acabar l'entrevista sense parlar d'un tema que tu dus i que d'alguna manera és el que menys visibilitat té, i és el de la cooperació internacional. Teniu uns projectes, evidentment són importants, però la gent vol saber també, Diputació, en què es gasta els diners en aquesta cooperació, en què va destinat, o com considereu que va a un lloc i no a un altre. En definitiva, visibilitzar esta faceta. Pues gràcies, Miguel Ángel, perquè efectivament moltes vegades n'hi ha algunes àrees que són les xicotetes, les no visibles, les que pareix que les tingués que fer per quedar bé i bueno, per quedar bé no, jo crec que quan coneixes de prop la cooperació internacional estàs convençut de que és necessària per part de les administracions perquè és una qüestió de valors humans i en aquest sentit l'àrea de cooperació internacional de la Diputació de València té una trajectòria consolidada i bueno, és una cosa diguem que està amb un pilar d'actuació molt ben bastit. Tenim un pressupost modest, però així i tot el que fem des de l'àrea de cooperació internacional, que és ajudar a les ONGs que ajuden a altres parts del món, tenim una línia de subvencions que traguem cada any i que anem augmentant poquiu a poquiu, molt modestament, però que volem complir aquest compromís de les administracions d'arribar al 0,7, que no estem prop ni de lluny, però en aquest camí estem. I el que fem és traure una convocatòria d'ajudes a les ONGs.
La convocatòria d'ajudes, té dues línies. Una és per a treballar en altres països, que seria l'àrea de cooperació en el territori, i després una xicoteta línia de sensibilització, perquè també tenim ONGs valencianes treballant al nostre territori fent aquesta pedagogia de la cooperació internacional. Doncs a través d'aquestes ajudes nosaltres cada any destinem al voltant d'1 milió d'euros per a la cooperació internacional. Nosaltres sempre diguem que sí que reconeguem que aquestes ajudes són poc farragoses, la justificació i tota la burocràcia, però també al temps això és una garantia de que aquests diners estan arribant al lloc on corresponen. En les subvencions de cooperació internacional, de vegades moltes ONGs menudes de pobles de la nostra província s'adrecen a la Diputació de València i nosaltres els dirigim a la Coordinadora Valenciana d'ONGs, perquè elles actuen un poc d'altaveu informatiu de tots els tràmits, dels processos, són com un poc un paraigua de les ONGs valencianes i ens agrada que la coordinadora un poc les guie. No obstant, des de cooperació ens reunim en les ONGs que calga per explicar-los la política de subvencions que tenim i d'això es tracta, de que cada any les subvencions de cooperació arriben al màxim possible. De fet, tenim una comissió integrada per tots els grups polítics de la Diputació en la que una empresa externa valora les propostes presentades atenent a uns criteris objectius i se donen aquestes subvencions. Fa poc ens reunirem i estaran a punt de resoldre's les subvencions de 2020-21 de cooperació internacional. I a banda d'aquestes subvencions tenim 4 convenis de col·laboració, que això és per una situació d'emergència, en el Fons Valencià de la Solidaritat, en la Coordinadora Valenciana d'ONGs i en les 2 agències de Nacions Unides, en UNRWA i en l'ACNUR. Són 4 convenis de col·laboració que van entre 30 i 50.000 euros depenent de les entitats per a que ells també facin projectes de cooperació en el territori. Bo és saber totes aquestes qüestions, visibilitzar-les i que la gent, perquè de vegades, si remetem-nos a temps passats que no sabíem què passava, la gent és un poc reàcia de vegades quan sent aquestes qüestions i oferir aquesta possibilitat d'auditories, de justificacions correctes, de subvencions, és la principal eina de treball per a poder dir-li a la gent que els diners es gasten en el que toca. Menxo, això ha arribat al seu final. Hem parlat de moltes coses, però jo crec que se'ns ha quedat moltes coses perquè tu tens tantes coses. Dime el que s'ha quedat en marxa i així la meva nota i ja preparem. A veure, jo crec que més o menys, i no ho hem dit tot, de l'àrea de modernització i tecnologies, sí que hem donat unes pinzellades del treball que fem als ajuntaments, a banda de la part interna de modernització de la casa i tecnologia, que és un altre tema. També hem parlat un poc de la cooperació internacional, però no hem tocat l'altra àrea que també gestiona en companyia de l'equip de Bon Govern i Transparència a la Diputació. Així que quan vulguis, Miguel Ángel, podem tornar per explicar tot allò que fem en la Diputació en matèria de transparència, participació i responsabilitat social, entre altres qüestions, en l'àrea de Bon Govern. Anotat queda i emplaçada també a un nou programa i a xerrar de tots aquests temes que sempre són importants, que la gent sàpiga què fa la Diputació i en què inverteix els diners. Menxo Balaguer, com sempre, un plaer i moltes gràcies per el teu pas per ací per el plató. Moltes gràcies a vosaltres. Ja ho han vist, a tots vostès, una xerrada amb la diputada Menxo Balaguer. Han parlat de moltes qüestions, se n'han quedat altres, però jo crec que paga la pena escoltar totes aquestes qüestions de modernització i digitalització en les que treballa la Diputació de València.